Hola, benvinguts una setmana més a Medi Ambient. Avui repassarem la història i els paisatges dels moriscos expulsats del nostre territori el 1609, fa 401 anys. Visitarem també el camí històric de les revoltes entre Altea la Vella i el fort renaixentista de Bèrnia. És temps de Medi Ambient. Comencem. El 1609 va ser l'any de l'expulsió dels moriscos, un fet històric i dramàtic que va suposar l'abandó en terres africanes de 120.000 valencians per culpa de la seva creença religiosa. Els musulmans, obligats a convertir-se al cristianisme, hagueren d'abandonar tot el que tenien en qüestió de dies per a dirigir-se a un futur incert amb resultat de mort en la majoria dels casos. D'aquelles persones ens queden els paisatges, els despoblats i també alguna tradició cultural com ara la gastronòmica. Esta que anem a recordar a continuació és la història d'una gent que va saber viure en harmonia amb la natura, segurament perquè no va tindre més remei. Des de les planes litorals a les intrincades cadenes muntanyenques, els contrastos abunden en l'abrupta geografia valenciana. Un espai atractiu per als moderns senderistes, però que durant segles ha albergat un soterrat camp de batalla per la supervivència. Un treball faraònic per edificar marges que van calar en l'escassa terra disponible, per evitar que l'aigua l'arrossegara i així poder alimentar família i ramat dins una difícil convivència amb la natura. Una civilització quasi oblidada va ocupar zones com esta de la Vall d'Alcalà, a la Marina Alta, a l'interior d'Alacant. Els moriscos colonitzaren penyes i cims o foren relegats a barris gueto en les ciutats dins un forçat exili intern per intentar mantenir les seues tradicions. Ells estaven integrats econòmicament, però no culturalment. I això és el que marca, sobretot, la diferència. Passen a denominar-se moriscos en el moment són batejats a la força. I en el moment ells, diguem, són conscients de que tenen una cultura distinta a lo que és la societat cristiana, que en aquest moment és la majoritària i la que controla tant el poder com la cultura com la religió. Eixes diferències resultaren definitives. A principis del segle XVII, ara fa 400 anys, són expulsats d'Espanya per iniciar un èxode lluny de la seva terra. El 1609, Espanya tenia 100 milions d'habitants. L'economia comença a ressentir-se per la disminució dels ingressos provinents d'Amèrica i la radicalització religiosa s'accentua davant l'ascens protestant als Països Baixos. L'ancestral ressentiment respecte als musulmans s'incrementa després de les revoltes del segle XVI a les Alpujarres granadines o a la Serra Castellonenca d'Espadà. Però sobretot Europa viu atemorida per l'expansió del poder turc. Els turcos han arribat a les portes de Viena. Per tant, n'hi ha una por a que en el cor de la societat occidental n'hi hagi una minoria musulmana. I aquesta por és el que fa i el que d'alguna forma potència que se crea l'expulsió. Que actuen com quintacolumnistes del gran enemigo secular de la monarquía hispánica en esos momentos, que es el poderío turco. Al Regne de València, els moriscos representen una tercera part de la població, un percentatge molt superior a la resta de la península. Molts d'ells viuen en les muntanyes de l'interior. Per què vivien relegats entre aquestes muntanyes? Varen ser diversos motius per als quals es varen relegar així. Un d'ells va ser sobretot la pressió cristiana. Els cristians ocupen les millors terres del litoral i els moriscos s'entenen que vindre a ocupar les terres més marginals. Després n'hi ha un altre motiu, que és un motiu de seguretat. És a dir, els moriscos, perquè se sospitava que tenien relacions amb els pirates berberiscos, no els permeteixen viure a la costa. No sempre és una dicotomia entre litoral i muntanya, no? N'hi ha valls de rius. La zona, per exemple, de la Safor havia sigut molt habitada per moriscos perquè
per al conreu del canyamel i de la canya de sucre necessitaven mà d'obra, y también les hortes de la Safor, de Gandía, incluso la horta de Valencia. Que todos los moriscos de este reino, así hombres como mujeres con sus hijos, dentro de 3 días de como fuera publicado este bando en los lugares donde cada uno vive y tiene casa, salgan de él y vayan a embarcarse a la parte donde el comisario que fuera a tratar de esto les ordenase. El rei Felip III dicta esta ordre que es publica el 9 d'abril de 1609. 300.000 moriscos són expulsats d'Espanya. Bona part d'ells, uns 120.000, viuen a terres valencianes. L'èxode s'organitza des de ports com Dénia, el Grau de València o Vinaròs. L'embarcament és ràpid i ordenat en els primers mesos. L'única oposició armada es produeix a la Mola de Cortes i a la Vall de Laguar. Les tropes reials s'emplen a fons i en pocs dies sufoquen les revoltes a sang i foc. Als expulsats els espera un futur incert al nord d'Àfrica, després d'una travessia carregada de penalitats i finançada, per més desgràcia, amb els seus diners. Els moriscos han de pagar l'armada reial perquè els protegisca dels pirates. Després de difícils negociacions, s'instal·len entre el nord d'Algèria i Tunísia, davant l'hostilitat local, mentre queda despoblat gran part del territori valencià. Quins efectes va tindre l'expulsió en l'economía y la demografía de l'época? En principio es muy traumática, porque ¿quién va a trabajar entonces los campos que quedan yermos, quedan vacíos? Para el orden feudal, para el régimen señorial, esta pérdida de vasallos pues supone una gran pérdida económica. Avui, al 2009, la Vall d'Alcalà, a la Marina Alta, manté en peu els poblats moriscos millor conservats de la Comunitat Valenciana, com este de la Xubieta. Iniciem així un camí pel present de les restes morisques a les nostres muntanyes. Ens guiaran José Manuel i Andrés, que han recopilat abundant informació sobre esta cultura oblidada, després de recórrer de dalt a baix el territori valencià. Amb aquesta experiència, han elaborat un llibre que editarà el Consell Valencià de Cultura, amb motiu de l'aniversari de l'expulsió. Ara es dirigeixen al poblat de Capaimona. Ara estem concretament passant una zona molt complexa que comunica la Vall d'Alcalà, que és on venim, en la Vall de Seta, que és cap a on anem. No? Mira, aquí està el cartel. Sí, este cartel indica el camí, ¿no? Sí, ho han senyalitzat i entonces han ficat allí les distintes direccions d'on duen. El nom de Capaimona, d'on ve? És un nom curiós. Pues, segons els autors, pareix ser que l'origen és Paimona, és a dir, significa casa o significa castell inclús, i Maimona és un topònim àrab, és a dir, que seria el nom d'una partida o d'un lloc on estava ubicat. Això segons unes tendències. Altres tendències diuen que significa una altra cosa, no? Més d'origen llatí. Però en principi pareix ser que la toponímia és àraba. Anem a veure'l? Anem a per ell.